El Banc Santander ha anunciat un ERO que suposarà tancar 1.150 oficines i retallar més de 3.700 llocs de feina. Aquesta reducció afectarà sobretot la xarxa comercial i també els serveis centrals. El motiu, segons l'entitat, són les duplicitats en la xarxa després d'haver adquirit Banca Popular i per tal d'abordar la transformació digital. Els sindicats consideren que la xifra d'acomiadaments està sobredimensionada i intentarà reduir-ne la xifra. Creuen que l'acord es tancarà en el termini d'un mes i que es començarà a executar a finals d'estiu.